El nostre experiment és un paper amb molta set. Necessitem un bol amb aigua. I necessitem 2 flors de paper. Ara dobleguem els pètals. No sé cómo hacer estas cosas raras. Ja ho posem a l'aigua. El paper està format d'unes fibres que són com unes canonades molt petites. Quan vam posar les flors a l'aigua, es van inflar les flors i es van obrir els pètals. I per què es van inflar les flors? Perquè les canonades se van omplir d'aigua.